Doncs comencem un nou zipi-zàping amb la Gemma Palet. Molt bones, Gemma. Molt bones, Albert. Copresentadora del programa, igual que l'Estefania Martínez. Buenas. La saludem també. Saludar també a la Màriam... Maimuni. Maimuni, és que mai dic bé el cognom. Isidre Santos, el rei del vermut, presentador de Vermut Ràdio i també col·laborador a aquesta casa, aquí a Canal 4 del zipi-zàping. Sempre amb un sifó, tu? Sempre. Sempre d'on sifón. Sí, per això soy d'on sifón. Per això, d'on sifón és Isidre Santos. La gent ho sap i així ets conegut també, a vegades. Sí, sí, m'hi llamen d'on sifón. Doncs recomano el teu programa de ràdio. Expliquem el dial, perquè això és Vermut Ràdio. Vermut Ràdio, del 106.9. Els dies on es pot escoltar? Els dijous, a les 6 de la tarda. A les 6 de la tarda, per saber-ho tot sobre el món del vermut. Aquí farem un petit tastet, però a Vermut Ràdio també el podeu escoltar. I amb la Gemma Palet hem de començar avui presentant-vos invents sorprenents, o no. O no. O no. Són invents sorprenents que ens poden agradar més o menys. I comencem amb una cadira per a gamers que qualsevol gamer voldria tenir, perquè té un lavabo incorporat, aquesta cadira. Això li agradaria al meu fill Ethan. Sabeu que els nens gamers no es mouen, doncs ara ja no cal ni que s'aixequin per anar al lavabo. Poden fer-ho tots sentats. El meu fill Ethan no s'aixeca d'una cadira semblant a aquesta. Està tot el dia assegut. I, clar, si de sobre li dius que no ha d'anar ni al lavabo, crec que és el regal d'aquests Nadals, Sí, jo crec que per a los gamers és perfecto. Que els nens no ho demanin al Pare Noel. Que com a mínim siguis adult, però, clar, després esto hay que vaciarlo, ¿no? Digo yo. Claro. No vas a estar con el olorcillo todo el día. A mí me da un poco de asquillo, ¿no? Sí, sí. Yo creo que es uno de esos inventos cachondos, pero que alguien aún lo comprará. En fin, cadira gamer. Sí. Més invents curiosos, diguem. Més invents curiosos. Si ets tan gandul que et fa mandra pujar les escales, aquest invent és ideal perquè et permet pujar-les sense cap mena d'esforç. Aquest és l'invent, és una màquina que és grossa, aquesta màquina, però pots pujar les escales sense moure ni un dit. T'ho compro. Isidre, és veritat que per pujar les escales no fas gaire esforç, però després has d'arrossegar aquest adminícul durant tot el trajecte. Per tant, no sé si compensa. És un armatoste, Les escales, està clar que te les puja, però després ho has d'arrossegar. Sí, sí, però jo hagués pujat i baixat 4 vegades, ja. Jo, Gemma, això no m'ho compro, Això no t'ho compres. No, perquè ho deixaria a dalt. A dalt de les escales ho deixo tirat i això deu valer una pasta, per tant, no. Sí, mira. No ho veig útil, no. El pròxim que ve crec que tampoc te'l compraràs. És un invent molt, molt, molt curiós. I jo no entenc gaire el funcionament, però consisteix a posar-hi salchitxes en un aparell que et permet utilitzar el mòbil sense tocar-lo. Aquí tenim aquest aparell que té unes salchitxes incorporades i mira, doncs et permet fer servir el mòbil. Ah. La gente ya no sabe qué inventar, ¿no? Sí, no. Però són salchitxes dures. La veritat, són frankfurts. Sí, frankfurts de tota la vida. Són frankfurts erectos, perdonant l'expressió, però és que si no, això no aguantaria, això és molt blandengue. Sin embargo, aguanta el peso del mòbil i, a més, lo sujeta bien. I mira, pot jugar, bueno, pot utilitzar el Tinder, no?, perquè està fent next. ¿Ah, sí? Sí, sí, está fent tinderazos. ¿Y qué dices? ¿Estoy haciendo tinderazos con unas salchichas en la mano? ¿O en el móvil? En fin, mejor me callo, que estamos en horario protegido. Es surrealista. Sí, muy surrealista. Va, i una altra cosa curiosa és un ninot babyboard que sorprèn molt perquè és molt real i, a més, és molt elàstic. Ui! És aquest ninot que sembla un nen petit, de veritat, sembla un nadó. Sí, però si la madre fuera real, el niño o la niña que lo cuida, li estira del braç, dels dits, de les orelles... Da un poco de grima, ¿no? Le pone la nariz para arriba, es decir, ojalá esta niña no sea madre nunca, porque el niño va a salir bastante deformado, Bueno, por eso creo que tiene estos muñecos, ¿no? Porque no creo que pudiera tener un niño. La nena és una mica sàdica, per demostrar... No cal que demostris això, no cal que facis això. Com li faixim, si només ensenyen al nen ja es veu que és real. Però a un nen real li fas això i li has trencat el braç, li fas això i li has trencat els dits, li fas això i li has estirat l'orella i això li trenca el nas per dos. Vull dir, no cal que demostris això, perquè això el que demostra és que és un nino. Perquè si fos un nen estaria plorant. Ai, ai, que t'ho he d'explicar tot, nena. Anem a fer una volteta al món. Recordem que avui amb l'Isidre Santos, que tenim aquí al sifón, aprendrem moltes coses del món del vermut. Vermut Ràdio és l'home que més sap de vermut i ens explicarà coses del sifón i recomanarà llocs. Però abans, una volteta pel món amb la Gemma Palet. I primerament ens anirem a Granada, Sí, a Granada. A Granada hi ha un barri que millor no hi passis amb el cotxe perquè quedes literalment atrapat. I si no mireu el conductor del següent vehicle, què li passa quan intenta passar un d'aquests carrers? A veure si podem veure les imatges. De moment,
no veiem gaire cosa. Està al cotxe, si pugen la càmera, el cotxe ha quedat atrapat en meitat del carrer. Ha quedat en meitat del carrer. Doncs sí, sí que és curiós que hi hagi carrers on no s'ha, com a mínim, s'avisi de l'amplada que té aquest carrer. Més coses. Seguim amb més dificultats al volant i en aquest cas és una persona que no pot aparcar. El més curiós és que l'aparcament és molt gran. Mireu, mireu. Aquest és el contrari, eh? Aquest és el contrari, és un vehicle que a més és petit, té un lloc per aparcar supergran. Però ja ha topat amb el de darrere, eh? I el nombre de vegades que intentarà aparcar, perquè ja en porta unes 3 o 4, no? 5... a veure si aconsegueix... Mira, al final... Bueno, al, fin. Al final sí, però li cabien dos cotxes, eh? Le ha costado, eh? Pero esto suele pasar, ¿no? ¿Nunca os ha pasado intentar aparcar en un espacio muy grande y que os cueste? A mí sí, vale. Sí. No, a mí también. Mariam, si te sirve de consuelo, a mí me ha pasado también. Vale, no sempre, vale. Però hi ha vegades que no tens el dia. Sí. I dius, però si és superample i acabo pujant fins i tot a la acera. També us ha passat que ves les dues ruedecicas ahí puestas encima de la acera i dius, pues aquí se queda, eh? Jo sí, ja he aparcado. O sea, si queda salido por la parte de la izquierda, sí que vuelvo a aparcar, pero como me haya subido un poco a la acera, lo siento, pero ahí se queda. Ahí se queda, ¿no? Sí, sí. Y a veces con la rueda que parece ahí colgando, flotando, ¿os ha pasado también? Es que yo no conduzco. Ah, ¿no? Carne, ¿no? Ah, mira. Ay, me gusta que me lleven. A ti te llevan, ¿no? Exacto. ¿Y eres copiloto de esos tocanarices? No. ¿De los que quiere poner tú la música? Aunque... Yo me quedo frita. ¿De la que quieres poner tú el aire acondicionado? No. ¿De las que vas diciendo, ay, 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 gira, cuidado? No. ¿O eres... No. Bueno, las que se quedan dormidas tampoco son, ¿no? Mis amigas cuando se quedan dormidas. Digo, pero bueno, si estoy aquí conduciendo, necesito un poquito de, ¿no?, compañía. Ah, sí. O sea, es una conductora estrellita de mar. Exacto. Tú la llevas y no notas que está. Esa soy yo, ¿no? Sí. Vale, pero prefiero estrellita de mar que pesadas, ¿eh? O pesados. No, también es verdad. Vale, sí. En fin. Yo voy un día. Yo si llevo el coche, pongo yo la música. Si llevo yo el coche, pongo yo el aire acondicionado. Al menos de mi zona. Y si llevo yo el coche, no me vayas diciendo por dónde tengo que ir y por dónde no. Ya pondré yo el Google Maps y ya lo seguiré a él. Tu coche, tus normas. Mi coche son mis normas. Y si conduce otro, yo me callo. Puedo ser estrellita de mar o puedo darte conversación. Tú eliges. Estrellita de mar, ¿vale? Me gusta. Pero yo doy opción. ¿Quieres que hable o quieres que me calle? Como conduce el otro, yo lo pregunto antes. ¿Vale? Pues ya está. Més cosetes. Va, que ens deixem el cotxe. Anem a veure la paella solidificada. És una paella que en principi té molt bona pinta, però que és capaç de posar-se en vertical i que no cau ni un granet d'arròs al terra. Mireu aquesta paella, que la volen passar per aquest espai, no? Per aquestes reixes, vermuts, però que no sé en principi jo. Hauria de caure. Si la tombem d'aquesta forma, la posem en vertical... Hauria de caure l'arròs. Hauria de caure, perquè aquesta paella està més solidificada o més seca que la mojama, no? Sí. Escolta, Isidre, això no cola. Això està pegat. Això n'hi ha un bon vermut, eh? Està enganxada amb cola. Està molt pegador. Està passada. Sí. No. S'han passat, de l'arròs. Però no, a vegades la intentes ensenyar, però si l'estàs girant tant, com diu la Gemma, i no cau ni un granet d'arròs, és que això és ciment directament, eh? Jo no me la comeria, això, eh? Això tu menges i has d'anar directe a l'hospital. Sí. Més coses. No és com la del Manà, No. Ara veurem les del Manà 75, ara les veurem. Doncs mira, acabem aquesta volta al món amb un noi que és capaç de fondre el seu somriure dins de obres d'art i crea un efecte espectacular. Veiem que posa la boca a les obres d'art. Ah, però tu un nas que s'adapta a qualsevol cara. Qué gracioso. Tiene una nariz filosofal. Es como la piedra filosofal, se adapta a cualquier rostro. Queda bé a tot arreu. I la boca també. A qualsevol. M'agrada molt aquest efecte, Mira, aquí també s'adapta. I té una cara de pillín. Mira, es posa allà... Aquí posarà la punta del nas, perquè ha deixat poc espai. I la boca. Curiós. I té una barbeta que també encaixa amb totes les cares. Sí. Aquesta? No, aquesta és la primera. És espectacular. Molt bo. Molt bo, aquest noi que fon la seva cara amb qualsevol quadre. Podríem veure... És que, clar, m'he quedat amb aquesta paella. Amb la paella? Podríem veure una paella del Manà 75, ben feta, de com la fa el meu amic Pasha i companyia. Sí. Això està al costat de l'Hotel Vela i és el lineal de paelles més gran d'Europa. Hi ha 10 tipus de paella diferents. La que no li agrada de marisc, doncs se la pot prendre... Mira, Isidre, aquí vam estar junts, prenent una paelleta. Sí, no, se l'està fent la boca aigua. És que sí? És que n'hi ha... Quants tipus? N'hi ha 9 més de... 9 o 10 tipus. Sí, de paella... Pots prendre de paella de marisc, pots prendre de llamàntol. De pop a la gallega. De pop a la gallega. De magret d'ana, amb fruits vermells... Unes combinacions... És brutal, de debò, És que se m'està fent la boca aigua, també, a l'Hotel Vela, al costat, Manà 75, el millor lloc
de paelles de l'univers. Que mira, després de veure aquella paella tenia ganes de veure una de clar, maca. Una de bona. I amb això ens anirem, si us sembla, al fons de la xarxa. Fons de la xarxa. I el primer que veurem, Gemma Palet, és un gos molt intel·ligent. Doncs sí, és un gos molt intel·ligent. Veiem com el seu amo recull uns premis al voltant del gosset. Ell té un premi que, atenció, el té a sobre de la seva poteta. L'ha amagat. Encara no. Ara l'amaga, perquè està veient el que està fent l'amo, que està recollint tots els premis i diu, ep, jo no em quedo sense premi. L'amago i me'l menjo. Sí, sí, sí. Clar, ell quan veu que comencen a recollir tot, diu, jo tinc una galeta a la pota. L'amagarem, perquè si no també la ficarà dins del bol. Exacte. Mm. És un gos molt intel·ligent. Aquestes races són intel·ligents. Sempre... Sí. Veieu que sempre surten la mateixa raça? Normalment, amb els vídeos. És el Golden, no? Sí, sí, és el Golden Retriever i són gossos molt intel·ligents. Aquest molt, aquest és un exemple claríssim d'intel·ligent que són. I tenia molt clar que havia d'amagar la galateta. Per no quedar-se sense. Una de bajo la manga, no? Què més? Doncs mira, ara tenim una noia poc intel·ligent, una noia que arriba a casa seva en molt males condicions i es xoca i cau de morros al terra. És aquesta noia... Té una mica perjudicada, eh? Ui. Cau d'esquenes com una granota. Algo podria salir peor? Sí, sí. Sí. Això és perquè no ha pres un vermut de qualitat, eh? Amb sifó. No sabem si és que anava mirant el mòbil, ha begut alcohol, però vaja. Si l'haguessin... Jo amb el sifó li donaria ara la cara a veure si se li passa una mica la fa. Per reanimar-la. Sí, no? Clar. El sifó és bo per veure, per reanimar també. Sí, sí, serveix per moltes coses. T'ho fiques a la cara, no? Com aquest? Sí, sí, per rentar-se les mans. Per tot. O quan et taques. Sí, quan et taques, a vegades et fiques sifó amb un trapet. I per cuinar. Sí, sifó té moltes utilitats que després ens explicarà l'Isidre. Hem vist aquesta noia que anava perjudicada, bastant perjudicada. I però... tenim més caigudes, encara. Més caigudes a un pas de vianants? Tenim caigudes a un pas de vianants que tothom que hi passa acaba a terra caient. Per què? Anem a veure si podem comptar el número de caigudes. Una. Ui. Aquí ja n'hi ha una. Però és que he caigut... Dues! Però una cauen... altra senyora. Caen, però de frente. Tres. Madre mía. Clar, perquè topen amb el... Està maldita. Quatre. Això que encara el saliente. Sí. Madre mía. Però per què vas por el extremo i no por el centro? Sí. Ah, no sé si hem tornat a començar, eh? Sí, sí. Jo vaig comptar fins a l'infinit. Hem tornat a començar, però calla, que és que... Primera, que topa amb el pas de vianants, i segona, que el cotxe no el respecta, perquè hi ha un que està a punt de ser atropellat, eh? Sí, sí. Els cotxes no respecten el pas de vianants ni a conya. El que ho ha fet és un imbècil, eh? Ficar aquest topall aquí... Sí, i a més, mejor que lo quiten. Aquesta és la que em fa més pena, por. Què més tenim? Doncs mira, tenim una senyora que passeja tranquil·lament el seu nadó en cotxet i de sobte cau un arbre a mig del terra. I aquesta dona va ser el dia de la seva vida. Fixeu-vos en les imatges, perquè es salven tots dos. Buah. Estan a centímetres de que se'ls hagués caigut aquest arbre a sobre. Han estat a punt de traspassar, pobrets, tots dos. I sí, això és captat per una càmera de seguretat i realment impressiona molt. Sí, sí, a un mil·límetre. Sí. Además, con el bebé, ¿no?, que lo lleva por delante, vaya susto. Quin susto. Clar, és que anava el nadó per davant, és veritat el que diu l'Estefania. Hauria caigut el nadó primer, eh? Primero va el bebé. Afortunadament no va passar res. Mira, m'agrada aquesta imatge. Sí, aquesta imatge és positiva. I mira, acabem ja amb una última cosa. Com que l'altre dia estàvem parlant de models, de moda i de coses que tenen a veure amb la moda, oi que sí, Estefania? Avui t'he portat una model que no té gaire bona pràctica desfilant. És aquesta noia, en principi va bé, però cau. Ai, no, pobre. I desapareix de l'escenari. Oh, no. Sí, i, no sé, i et volia fer una pregunta, Estefania. Sí. Cauen molt les models? Bueno, yo no he visto muchas caídas en directo. ¿Te ha pasado a ti? A mí no. ¿No te ha pasado? Pero sí que me he tenido que quitar los zapatos porque me quedaban grandes y veía que me la iba a pegar, entonces sí me los quitaba. Y también es curioso porque nunca sabes dónde está el final de la pasarela y muchas veces yo paraba antes o después. ¿Por los focos o por algo? Por los focos, claro. O sea, muchas veces luego ya veía el vídeo del desfile. ¿Tú has desfilado en Milán, en París, en todas partes? Sí, en esos sitios. Sí, sí. Y cuanto más pomposo es el desfile, más difícil es desfilar. Es decir, más luces hay o más presión hay. Hay más presión. Pero bueno, al final es que todos los desfiles son importantes, no porque una firma sea más cara o tenga más prestigio, o sea, todos los trabajos para mí son igual de importantes. Mira, ya sabes. Vaja, però l'important, que l'Estefania Martínez no ha caigut mai, no? Desfilant? No, no me he caído. Que yo recuerde, no me he caído. Bueno, i va ser Miss
Modelo Pantene. Sí, Modelo Pantene. Modelo Pantene. Volem que portis aquests anuncis, eh? Ai, Dios mío. No, la propera setmana volem veure anuncis de l'Estefania. Quedarà molt bé. De Mis Pelo, esto los has de tener, Mis Pelo Pantene, y tú sabes que has fet, moltíssims anuncis, l'Estefania Martínez. Dèiem que les models, si es tracten, podrien utilitzar el sifó, el sifó té moltes utilitats. Aquí tenim a Don Sifón, a l'Isidre Santos, presentador de Vermut Ràdio, ja ho sabeu. Abans de fer-nos algun suggeriment, vull que m'expliquis ara, seriosament, una mica la història del sifón. D'on ve el sifón? Bueno, la història del sifó és molt llarga, però va començar quan, diguéssim, els romans i les antigues civilitzacions van descobrir que les aigües naturals efervescents tenien propietats terapèutiques per l'estómac. I, bueno, després, al cap de molts anys, en l'època industrial, es van intentar reproduir-la de forma artificial. I ens van pensar que necessitem un recipient per mantenir aquesta pressió. I aquí va néixer el sifó, que a més la barreja va néixer a les farmàcies i als hospitals. Ah, sí, el sifó és de farmàcia? Sí, sí, va passar dels hospitals a la taula i a les cases. Era un tractament, es va considerar a l'inici com una medicina, i quan vas començar algunes empreses de refrescos i sobretot de gracioses a fabricar-ho, les farmacèutiques van emprenyar perquè deien que era un medicament i això no ho podia fabricar tothom. Que curiós. I sempre ha tingut aquesta forma? No, va començar sent metàl·lic, va ser de vidre, va ser que amb el vidre això conté molta pressió, se li van posar unes malles perquè en cas que explotés o tingués un alguna cosa, no anessin els vidres. I ara s'ha convertit en un utensili súper per les cases. Home, és que ara tu veus això i aquest et ve al cap, un vermut, no? Totalment. Et ve al cap un lloc de vermuts. O sigui, si tu veus un sifó, és que segur que hi ha un vermut, no? I ara fem sifons personalitzats amb els colors i els noms dels locals i els gadgets per regalar. I los sifón, i los vermut. Imagina't per Nadal un sifó durat a la taula de Nadal per fer el vermut de Nadal. Perquè el vermut sempre s'ha de prendre amb sifó, per tu? No, això va a gustos. Va a gustos, va a gustos. Tradicionalment, la gent li agradava prendre-ho amb sifó. Perquè rebaixa, no? Rebaixa el grau d'alcohol, rebaixa una mica el sucre i rebaixa una mica l'amargor. Això, segons el vermut que prens, tu mateix, si el vermut és bo, no li posis aigua, no? I el sifó sol es pot prendre? Sí, i tal. Seria com una beguda carbònica, com una aigua amb gas, un bitxí. Hi ha gent que s'ho pren sol i ja està, oi? Sí, sí, sí. Aquests dies hem estat a la fira i la gent diu, mira, jo no visc alcohol, però si em poso un got de sifó li agrairia. És que saps que hi ha moltes fires, sí, home, sí. I sempre està l'Isidre, clar, l'Isidre està organitzant tot. A vegades, a vegades. Aquest cap de setmana hi ha hagut un festival de braves, no? El poble espanyol també hi ha participat. Sí, més per un conegut de tots, a l'Edu. Festival de patates braves? Sí, festival de braves. Sí, sí, a la Cúpula de les Arenes estava la Firàpat de la gastronomia catalana i una mica més endavant, al poble espanyol, teníem el festival de les braves amb l'Edu, on hi havia una quantitat de braves impressionants. I han de picar o no han de picar les braves? Això és el que us volia preguntar a vosaltres. Han de picar o no han de picar les braves? Jo diria que sí. Sí, un poquito, no? Sí, segur. Perquè si no són patates fregides, no? Sí, la salsa brava. Sempre esperes que piqui una salsa brava. Ara què passa? Que la salsa brava, la gent agafa maionesa, salsa ketchup... Sí, i fan una salsa rosa, no? Sí, és... No, clar, la salsa rosa no... A veure, mira, unes patates braves express... Però això no són braves, vull dir, això són unes patates amb salses, però vull dir, si tu demanes unes patates braves, jo crec que a la ment ja estàs esperant, igual que una bomba, no? La típica bomba a la Barceloneta. No estàs esperant que piqui una mica. Sí, però molts pastos fan maionesa, ketchup i andando, no? I les que es porten amb aioli, què en penseu? Perquè jo aquí ja em començo a emprenyar, quan veig aioli. El més important és que siguin gustoses, que siguin sabroses. Sí. Després, vamos a hablar si piquen o no piquen. Claro, yo pienso, si són braves... Que piquen. Doncs que piquen. Però hi ha professionals de la gastronomia que diuen que mentre tinguin molt de gust i estiguin bones, doncs ja està bé, no? Però clar, és que tot això va néixer una mica quan a Madrid van haver tota la gent que venia de fora de Madrid per fer el metro, doncs va haver un cuiner que diu que hem de donar menjar a tota aquesta gent. I com ho fem? Que fem patates, les bullim, les fregim i pimentón, que una sopa de pimentón, iapa. Aquest és l'origen de les braves. Sí, sí, sí. Hi ha algun lloc a Barcelona, perquè aquí, o a Catalunya, és molt conegut el Tomàs, per exemple, a Sarrià, hi ha llocs on la gent va especialment a prendre braves. No sé si tu recomanaries algun lloc... Bueno, jo, de fet, avui anava a fer la recomanació del Tomàs, però com tots, quan anem a fer un vermut, moltes vegades demanem unes braves, però clar, hem de pensar una cosa. El Tomàs són molt famoses, a Barcelona. Sí, les braves del Tomàs. El Tomàs és... A Sarrià, a Major de Sarrià. Els de la revista Amics del Time Out deien que estan el Top 10 i el Tomàs.
Sí, sí. Són incalificables, és mundo aparte. Les del Tomàssic tenen allí oli, oi que sí? Recordo. Sí, bueno, porten el seu oli picant, ho tenen tot. I es veu que ho tenen en secret, la salsa, no la diuen a ningú. Tots tenen el seu secret. Sí. Tots tenen el seu secret. Hi ha, braves que determinen si un local és bo o és dolent, no? Hi ha gent que diu, bueno, sí, les olives, les braves, algunes, el vermut, el tipus de vermut que tingui. Bueno, passa que hi ha puestos que saben fer braves i no saben fer croquetes, o saben fer croquetes i no saben fer braves. Però penseu una cosa, que les braves no és en si un menjar aperitiu. Quan anem a fer l'aperitiu, anem a fer un vermut, perquè el vermut és una beguda aperitiva, ens prepara l'estómac per fer l'aperitiu. És el aperter l'apetito, no? Per abrir l'apetito. Per això porten aquestes herbes estomacals, que ara també tenim vermuts que no només són aperitius, per obrir la gana, sinó també són digestius, per després de... Hi ha moltes menes de... Moltíssims. I la diferència entre anar de tapes i, no sé, i fer unes braves o picar... Bueno, anar a fer l'aperitiu seria anar preparant-se per menjar, no? Fer un tastet d'algo, sobretot amb vinagres, amb coses salades... Això és l'aperitiu, eh? Això és l'aperitiu. Anxoves, sardines... Sí, coses, poca quantitat, saladet, allò que dius, mira, perquè què fem? Quan mengem algo salat o amb vinagre, el que fem és netejar el tracte digestiu, l'esòfag, i ens preparem ja per empassar qualsevol altra cosa. Ens netegem de greixos. Heu vist un banquet? Això sí que enganxa amb el vermut, eh? Esclar, enganxa amb el vermut, perquè el vermut és una beguda aperitiva inicialment. I aleshores les tapes és una altra cosa, clar. Clar. Les tapes ja és un dinar, per dir-ho. Clar, estem en una cultura gastronòmica molt rica, una cultura mediterrània molt àmplia, i llavors, clar, confonem a vegades en fer l'aperitiu amb anar a menjar de tapes. Clar, si tu et menges unes braves, uns calamars i altres coses, després vas a fer la paella, no pots, no t'hi entra. Imagina't, una bomba, que lleva fècules, és saciante. Unes braves, és fècula, és saciante. Saladilla russa, també. Els fregits, croquetes, també. Els olis, les pastes, llavors... Anar a fer l'aperitiu és anar a fer l'aperitiu, a obrir la gana. Sí, sí, però què dèiem? I el vermut ens ajuda. I ens recomanes avui, doncs, el... Bueno, us anava a recomanar, com tu ets un mestre també de la ciutat, us anava a recomanar el Tomàs, i us anava a preguntar si vosaltres teniu algun lloc preferit, també. Per tapejar o per fer un vermut? Per fer unes braves. Alguna especial? Per fer unes braves... Mira, jo et diré un, la Bodega Mendoza a Poblenou, aquí a prop del plató, a vegades hem anat l'equip, tu també has vingut, Estefania, jo crec que hem anat tots, fan unes braves amb una salsa... Sí, salsa d'anís del mono. Salsa d'anís del mono. No són braves, exactament, perquè no són fregides, són com al forn. Són cotxades. Sí, com les de Canàries, sabeu que hi ha braves? Els de l'equip anem molt aquí, a la Bodega Mendoza, i tenen més de 200 referències de vermuts diferents, vull dir, està molt bé aquest lloc. El Poblenou, jo diria que està, no sé, bueno, no sé si és Doctor Trueta o un d'aquests carrers. I tenen molts aperitius, també, llaunes de sardines, de tot, d'escopinyes... És que la llauna forma part de la cultura de l'aperitiu o del vermut en el nostre país. Doncs avui recomanem el Bar Tomàs, que és molt típic. Bar Tomàs, home, un reconeixement a la seva feina, sempre. I la Mendoza, que és la que anem d'equip aquí al costat del... I a més, un tracte immillorable, perquè és una persona que és molt atenta i que també té un coneixement de vins i del món dels vermuts. Espectacular, eh? Vermut Ràdio, no us ho perdeu, eh? Isidre Santos, el presentador, cada dijous, a quina hora? A les 18 hores. I el dial? 106.9. No us ho perdeu, de debò, eh? El millor programa de vermuts, a més, és el pioner. Hi ha altra gent que després ho ha anat copiant, però el pioner és aquest home, eh? No, home, no. No oblideu. Entre tots fem cultura. Bueno, Isidre Santos. De seguida, noms de pobles molt peculiars amb l'Estefania Martínez, però us he de parlar abans del pla 1, 2, 3 de Clinitec. Voleu perdre 7 quilos en 3 setmanes? I és garantit, no deixeu de menjar, no són els típics batuts, perdreu aquests 7 quilos en 3 setmanes d'una manera senzilla. Us ho porten a casa, sense despeses d'enviament, i en 3 setmanes què passa, Gemma? Doncs mira, en 3 setmanes perdem aquests quilos a més, comencem amb la primera setmana prenent els sobres de pinya, que ens ajuden a drenar l'organisme, a sentir-nos més lleugers, a tenir el ventre més pla, i aquí ja perdem una talla. La segona setmana són els sobres de taronja, que ens aporten fibra i probiòtics, i aquí ja perdem més de 4 quilos, atenció, i amb la última i tercera setmana tenim que prendre les càpsules cap de greixos i amb això finalitzem aquest plan 1, 2, 3 amb 7 quilos de pes perdut. 7 quilos perduts en 3 setmanes de manera garantida, 6,50, 51, 52, 53, demà mateix ho tens a casa, apte per celíacs, per diabètics, per esportistes i a més et regalen el té detox, el lipo i el drena. Truca i encertaràs, no deixaràs de menjar, no passaràs gana i us ho prometo, us dono la meva paraula, perdreu 7 quilos en 3 setmanes. Proveu i si no, truqueu a mi i m'insulteu.
Així de clar, perquè els perdreu. 6,50, 51, 52, 53. Pla 1, 2, 3 de Clinitech. I amb el pla 1, 2, 3 ens anem a aquests pobles peculiars amb l'Estefania Martínez, una secció que m'encanta, tu de dir. Sí, a mi també. I, de hecho, hoy os traigo unos pueblos también pues, un poquito diferentes los nombres. Como, por ejemplo, Adiós. Y no es que me vaya, sino es que hay un pueblo en Navarra que se llama Adiós. Antes de que entres, ya, ya te están diciendo que te vayas, se están despidiendo de ti, no sabes, te puede generar un poco de confusión. Y está justo dentro de la ruta del Camino de Santiago, así que si la hacéis, a lo mejor os encontréis con este pueblo. Mira. Y a més, a 40 per hora, ¿eh? Sí, a 40. A 40 per hora y adiós. A 40 y adiós, Y ni se te ocurra entrar. Més cosetes. Pues mira, traemos también otro vídeo, o sea, otro nombre del pueblo, que se llama Par de Rubias. Ah. Y este pueblo está tanto en Orense como en Pontevedra. O sea, Par de Rubias. Aquí, sí. Aquí me parece que Par de Rubias. Cap de las tres, ¿no? Podría entrar. No. O sea, si no van un par, una sola si no. Si no van un par, a ver, viene el nombre proviene del latín y significa piedras rojas. El nombre era Pera Rubea. Y bueno, se ha modificado a lo largo de los años y ha dado lugar a Par de Rubias, que claro, puede generar malentendidos. Claro. Está bien que expliques la etimología, ¿eh? Porque aquí todos hemos pensado otras cosas. ¿Y sabíais que existe el pueblo Quinto Pino? Que no solamente es un dicho, sino que está en La Coruña. Y bueno, ahí lo tenemos, el pueblo yo creo que más famoso que todos lo hemos mencionado alguna vez. Però això, Quinto Pino? Això és molt Quinto curiós, Pino. No? Perquè és que si aquest poble és verídic i dius, me'n vaig al Quinto Pino, vale, vale, ves, ves. No? És com que mai et creuran. Però el Quinto Pino, l'origen de l'expressió Quinto Pino viene de Madrid. Tu que eres de Madrid. Sí. Creo que era el Paseo Recoletos de Madrid. Ahí, antiguamente, la gente se orientaba por los pinos. Había 5 pinos con una cierta distancia y te decían a la altura del tercer pino, giras a la izquierda. Ah, a la altura del cuarto pino y el quinto pino era el último de todo el paseo. Y ese es el origen de la expresión quinto pino que viene de este paseo madrileño. Me ha gustado. ¿Tú que eres de Madrid no lo sabías? No lo sabía, no. Pues mira. No. Ya sabrás esta noche una cosa más, Estefanía. Sí. Pues yo qué pedante voy a... Home, una mica, no? Queda pedante, queda pedante. No reconozco, sí. Has hablado una mica sabelo todo, un poco sabelo todo y pedante, sí. Sí. Vale, Albert, pues te voy a decir ahora un pueblo para que no vayas. ¿No? ¿Por qué? No vayas. ¿Es el nombre del pueblo? Ah, para que no vayas. ¡No vayas! Vale, es verdad que, bueno, o sea, es que impresiona, ¿no? Es el nombre, no vayas, es no entres, no vengas, parece que ya te están echando entre adiós y no vayas, pero sí que existe y está en Zaragoza. Pues entre el adiós y el no vayas... Y el no vayas, estamos apañados. Me quedo con el par de rubias. Al menos si entro me pongo una peluca y... También, también, estoy de acuerdo. En fi, de seguida un invent curiós que ens presentarà la Màriam, però signes que em donen absoluta tranquil·litat són la F, la I, la A, la T i la C, les lletres de FIAC, lletres que ens tranquil·litzen per assegurar la nostra salut, la nostra llar, el nostre cotxe, la nostra vida. FIAC assegurances, sempre, sempre, FIAC ben a prop. Doncs, Míriam, ha arribat el moment d'aquests invents curiosos. Presenta'ns com a mínim un, a veure si el comprem. A ver si compráis alguno, sí. Empezamos con un aparato que cumple 3 funciones. Aquí lo vamos a ver. Ah, sí? Mira. ¿Qué es una lámpara? Es una lámpara, también es un cargador móvil y es un reproductor de audio. Tiene todo. Lámpara, cargador de móvil y reproductor parece, de audio. Sí. Parece una pipa. Sí, una pipa. ¿No? Sí. Este me gusta, ¿eh? Este es bueno. Muy práctico. Sí, sí, a mí este me gusta. ¿Pero tenemos precio o no? Tenemos precio y son $96. Vale. Next. Es lo compro en Wallapop. No sé, $96 per una pipa que carga mòbils. Bueno. Això per tenir-ho a la tauleta de nit és ideal, perquè sí, vols llegir un llibre, sí. Lampareta, vols carregar el mòbil, també, sí. L'enxufes, sí. Vols escoltar música... També. Per nosaltres és un sí, 96 euros, sí. Sí, un capritxito. Ah, clar, el preu és un inconvenient, és massa car. Per tu, Isidre, 96 euros? No sé, no és per 96 euros, no te la podes fumar. És que no sé, jo el cargador en el xino me cuesta menos, però bueno. Bueno, però cumple 3 funciones, també. Però bueno. Jo està sí bé, està bé. És igual. Va, ets una mica rata, Albert. Sí, una miqueta rata. Dama més, Mira, que ens hem quedat sense temps. Fantàstic el programa d'avui, com sempre, de Zipi Shopping. Dama més, aquí, a Canal 4. Fins demà, adéu-siau.